Laura Ballester, periodista del diari Levante. Els teus treballs sobre l'accident del metro són un cas típic de periodisme al servei de la societat. Com es treballa un tema així? Pues com es treballa la resta de temes al diari, el que passa és que este tema el que tingué és molta intensitat per la desgràcia humana que hi va darrere. També va tindre molta complexitat tècnica perquè va ser un accident del metro i les circumstàncies ferroviàries, els detalls ferroviaris són complicats d'entendre primer i després de poder explicar-ho. Però se treballa amb constància i amb curiositat per conèixer els detalls i sobretot no quedar-te en la primera versió de les històries. Un dels Premis Llibertat d'Expressió de la Unió de Periodistes fou per l'Associació de Víctimes de l'Accident del Metro. Per què calia premiar-los? Com va dir la Unió de Periodistes, era necessari premiar a l'Associació de Víctimes del Metro del 3 de juliol per la seva coherència i tenacitat davant el silenci institucional i d'alguns mitjans de comunicació que les van condemnar a l'ostracisme. El Premi de la Unió de Periodistes es va atorgar l'any 2010 i aleshores les víctimes del metro encara eren uns apestats a València. Els havien donat l'esquena des del punt de vista institucional i aleshores només un grapat de gent molt menut però molt fidel els acompanyava a les manifestacions, a les concentracions de la plaça de la Mare de Déu. Per això hi ha que agrair-li a la Unió de Periodistes que fora valenta i que aquest any decidirà premiar-los per el reconeixement a la seva lluita. La primera aparició, precisament pel que parlàvem, de Beatriz Garrote a la televisió pública valenciana va ser durant els dies previs al seu tancament i entrant per una finestra quasi clandestinament. Com van viure els familiars el silenci, aquest silenci que va rodejar l'accident durant anys? Les víctimes visqueren amb resignació que Canal 9 no apareguera en la major part del seu historial de concentracions en la plaça de la Mare de Déu. Sí que apareixien a l'hora dels aniversaris, per exemple, però les notícies, les informacions que apareixien sobre ells eren més bé lacrimògenes. Recordaven a les víctimes, però no incloïen la seva part de la reivindicació. I el que tenien molt clar les famílies des del principi és que sí, evidentment, havien patit una pèrdua irreparable familiar, però elles havien decidit passar a l'acció i fer una sèrie de reivindicacions respecte a la seguretat del transport públic. I això Canal 9 en aquell moment no ho reflectia als seus informatius. Sí que és de veres que quan va haver un canvi de direcció a Canal 9, es va començar a acudir a les concentracions i alguna vegada entrevistaren a Beatriz Garrote, que aleshores era la portaveu de les víctimes del metro. En realitat, alguna vegada se varen introduir en els informatius declaracions d'ella, però la primera vegada que ella pogué tancar pogué entrar en la televisió va ser l'últim dia d'emissió de Canal 9, quan es va decidir tancar RTVB. I va ser una experiència molt alocada, no? Perquè se creia que no podrien entrar, però va ser alhora també molt emocionant perquè ells havien patit aquesta censura durant tots aquests anys. Beatriz va poder entrar en 2013, l'accident havia sigut en 2006. Durant 7 anys havien patit una censura sagnant en la televisió pública valenciana i per fi Beatriz Garrote, en nom de totes les associacions de víctimes del metro, va poder denunciar que els havien silenciat no només a ells, sinó també a gent com a col·lectius com Salvem el Cabanyal
o els de la Plataforma per la Hipoteca, tots els col·lectius que en aquell moment criticaven la situació, que no els pareixia bé i que no obtenien ressò en un mitjà de comunicació públic. I bueno, com a anècdota recorde que quan venia algun càmera de Canal 9 se sorprenien, no? I entre ells les víctimes ho comentaven, avui ha vingut Canal 9, com una cosa extraordinària, no? Perquè no era habitual que vinguera la televisió pública. No sé, jo crec que tal volta de 105 concentracions que feren al llarg de 9 anys d'eixida al carrer cada dia 3, tal volta Canal 9 al principi va, jo crec que no cobriria més d'una dotzena de concentracions. Al principi feies al·lusió a la constància, no?, en aquest tipus de temes, i a vegades et sents una mica soles en el desert, no?, perquè la cosa s'allarga, pues, són coses complexes. Tu què vas aprendre d'aquella experiència? Jo vaig aprendre d'aquella experiència, sobretot que hi ha que ser empàtics amb el dolor de les històries, de la gent que estàs contant. Perquè en el cas del metro se va produir una situació curiosa que després s'ha repetit en altres casos d'accidents. En un primer moment els periodistes anem perseguint als familiars de les víctimes d'un sinistre quan elles no volen parlar, i quan passa el temps i elles volen parlar perquè volen reivindicar alguna deficiència, no?, que ha acabat produint la mort del seu familiar, és aleshores quan els mitjans de comunicació no els fan cas. I la veritat és que a les víctimes del metro des del principi se'ls notava que estaven abandonades, perquè l'estratègia de Ferrocarrils de reunir-les a cadascuna per la seva banda, de no posar-les en comú, tampoc de no rebre-les al conjunt, no?, de totes elles. Sí que una xicoteta delegació, quan ja estava constituïda l'associació, va aconseguir anar a entrevistar-se amb el vicepresident d'aleshores, Víctor Campos, Vicente Rambla, que era també vicepresident, i el president va tindre una fallida d'entrevista amb l'aleshores president de la Generalitat, Francisco Camps, que això després li va servir a d'ell per a dir que havia rebut a les víctimes. Però les víctimes estaven molt a soles, i de fet elles, l'associació de víctimes del metro, passar de ser una pestada a convertir-se en uns herois, no?, quan gràcies al programa de Jordi Évole la societat valenciana va despertar, no?, i es va donar compte que havien deixat a soles a aquestes persones en aquesta lluita, i després de 7 anys per fi la plaça es va poder omplir. Així que tota aquesta història també el que a mi em va ensenyar, com molt bé diuen elles, és que la lluita, l'única lluita que es perd és la que s'abandona, i que tampoc t'has de quedar en les primeres versions de les històries, sinó que com a periodista tens que intentar rascar i anar un poc més enllà i preguntar-te si tot el que t'estan contant és així, i sobretot escoltar totes les veus que tinguin alguna cosa que dir en aquesta versió oficial que t'estan donant, i que en aquest cas el temps ha demostrat que era totalment una infàmia, perquè el mantra durant anys va ser que l'accident era imprevisible, inevitable, i al cap dels anys es va demostrar que l'accident era previsible i evitable, i 4 directius de Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana admitiren la seva responsabilitat en aquestes 43 morts del 3 de juliol del 2006.